Hola a totes i tots! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a totes i tots! En aquest vídeo us presento les opcions que teniu una volta finalitzeu el curs de segon d'ESO. Però abans de valorar les diferents opcions i pensar en què puc fer després, hem de començar per preguntar-nos quines són les condicions que ens faran passar de curs. Així doncs, el primer que hem d'entendre és que, tal com s'estableix a l'ordre 38/2017, per a passar de curs s'ha de tindre avaluació positiva, és a dir, haver aprovat totes les matèries o tindre com a màxim dues assignatures suspeses, que no poden ser alhora castellà, valencià o matemàtiques. Amb dos d'aquestes no passem de curs, tot i que pot ser que s'hi donen condicions extraordinàries en les que podríeu passar fins i tot amb 3 matèries, si l'equip de professors i professores que us donen classe pensen que esteu preparats suficientment per a passar de curs i que les podeu recuperar. Però en principi, si a final de curs us queden suspeses 3 o més assignatures, és quasi segur que la vostra opció serà la repetició. És a dir, tornareu a fer el curs de segon amb un pla específic de reforç. Malgrat el que diu la normativa i tenint en compte que poden produir-se excepcions o modificacions que canvien aquest fet, us convide a no descuidar-vos i treballar i estudiar fort, perquè encara que pugueu passar de curs amb matèries pendents, les assignatures suspeses no desapareixen, sinó que haureu de recuperar-les el proper curs. I com que segur que passeu tots i totes de curs perquè sou molt bones i bons estudiants, anem a veure què anem a trobar el proper any. Doncs en tercer d'ESO tindreu un total de 13 assignatures. Algunes ja les coneixeu. Fixeu-vos en què torna a aparèixer Geografia i Història al llistat i com a novetat apareix una nova tria a l'assignatura de Matemàtiques. Podeu triar entre matemàtiques orientades als ensenyaments acadèmics i matemàtiques orientades als ensenyaments aplicats. Aquesta elecció d'una o d'altra opció en les matemàtiques s'ha de fer en funció a aquells ensenyaments que voleu fer en un futur. És a dir, si esteu pensant estudiar batxillerat, el millor és triar l'opció d'acadèmiques, però si us crida més l'atenció el món de la formació professional, l'opció de matemàtiques aplicades és la vostra. Malgrat això, no penseu que una elecció ara us condicionarà a quart de l'ESO o després, perquè el sistema ens permet canviar tot i haver triat una o l'altra opció. El que sí us recomane és que si no ho teniu clar, trieu l'opció de matemàtiques acadèmiques, independentment d'allò que vulgueu estudiar quan acabeu l'ESO. A més, heu de triar dues optatives d'entre les que oferta el vostre institut. Així podeu veure un llistat de matèries optatives que diu la llei que s'hi poden triar, però que no les trobem a tots els instituts, donat que la grandària del vostre condiciona l'oferta educativa. Heu de triar una de la primera llista i altra de la segona, i fixeu-vos que algunes hi estan repetides en dues llistes, perquè si no les triem a una, les podem triar a l'altra, perquè a més, aquestes repetides són d'oferta obligada a tots els centres públics. Una volta explicada l'oferta educativa de tercer ordinari, pot ser que us trobeu en el cas que, al llarg de la vostra escolarització, a primària o a l'ESO, heu tingut algunes dificultats d'aprenentatge, heu repetit alguna volta i no us trobeu en condicions de passar a tercer, però la vostra actitud i esforç són suficientment bons. En aquestes situacions, l'equip de professors i professores que us donen classe us podrien proposar per a continuar tercer d'ESO en un grup de reforç com és el tercer de temàtic. Si aquesta és la vostra opció o voleu saber més sobre aquest programa, us convido a veure el vídeo que he fet especialment per si és el vostre cas, punxant el link que hi trobeu en pantalla. L'última de les opcions que tenim una volta finalitzem el segon de l'ESO és la de passar a estudiar formació professional bàsica, sempre que complim els requisits mínims d'edat, tot i que el desitjable és arribar almenys fins a tercer de l'ESO. Perquè l'oferta i la demanda a aquest tipus d'estudis ens ensenya any darrere d'any que, llevat comptades excepcions, principalment entra alumnat amb 16 anys complits en aquest tipus d'educació. Però com que no vull estendre'm en detallar aquesta opció i com que ja tinc altre vídeo al canal sobre aquest itinerari, si és el vostre cas, us convido a fer clic al link que hi trobeu en pantalla per a formació professional bàsica. En ell trobareu tota la informació que necessiteu si voleu fer aquesta formació. També us deixo a la descripció els enllaços als vídeos que us he referenciat i enllaços a webs on podeu trobar informació sobre les qüestions descrites a aquests vídeos. I fins ací, aquest vídeo d'orientació acadèmica per a l'alumnat que està cursant segon d'ESO.
Si teniu dubtes, no deixeu de preguntar a les vostres tutores, tutors i al Departament d'Orientació Acadèmica i Professional dels vostres instituts. I fins i tot, si voleu, podeu deixar-me els vostres dubtes o valoracions a la secció de comentaris d'aquest mateix vídeo i tractaré de contestar-vos tan aviat com em siga possible. Espero que us hagi sigut útil el vídeo i que si us ha agradat, us subscriviu al canal. Recordeu que també em podeu trobar a Instagram com a Canal Orientat i a Twitter en @canalorientat. Moltes gràcies a totes i tots i fins el proper vídeo.